Juan Carlos Unzué, bon dia. Bon dia. I gràcies per ser aquí. A vosaltres. De les coses que ens han passat mentre ens passava la pandèmia, aquesta compareixença que ara recuperàvem del 18 de juny és de les que de seguida vam dir, l'hem de convidar. Ens oblidem massa sovint d'això, no? Senzillament ser avui tots tres aquí, doctora, bon dia. Hola, bon dia. És ja un privilegi d'entrada. Pues sí, sí, sí. Lo sigo sintiendo, como lo dije el día de la rueda de prensa. Es algo que he tratado de tener en cuenta toda mi vida, pero sobre todo lo expliqué porque no hace falta que nos llegue, vamos a decir, una situación o un diagnóstico como el que yo he tenido para darnos cuenta, ¿no? del valor de lo esencial, ¿no? A veces está esta vida que, o esta sociedad que hemos creado con una velocidad enorme no nos deja pensar y a veces tener un poco de calma y valorar lo importante, ¿no? I què és el que porta a una persona com Juan Carlos Unzué a aixecar-te un matí i dir avui faré públic a l'auditori del Camp Nou que m'han diagnosticat una malaltia com l'ELA, que és una malaltia neurodegenerativa, sense cura i mortal? És a dir, què? Pues el objetivo es claro y único. Es darle visibilidad a esta enfermedad, que desgraciadamente parece invisible, y es una enfermedad que la puede contraer cualquier persona mientras no se demuestre lo contrario. Entonces, yo lo que tenía claro es que, como me encontraba fuerte, me encuentro bien, lo que quiero transmitir es ese ánimo, ese mensaje un poco de que, a pesar de las dificultades, esto merece la pena, ¿no? Seguir disfrutándolo. De esta manera lo que voy a conseguir es darle visibilidad a la enfermedad, ayudar a mis compañeros del nuevo equipo que tengo, sí, y que desgraciadamente son muchos, y a partir de, vamos a decir, de dar esa información, de hacerla visible, lo que trato es de sensibilizar un poco, ¿no? a la población en general. En unos momentos difíciles, lo sé, pero lo que sí tengo claro desde el primer día es que lo único que no quiero dar es pena. Justamente es lo opuesto, lo que trato de transmitir, ¿no? Doctora Povedano, bon dia. Hola, bon dia. Vostè és responsable de la unitat funcional d'ELA a l'Hospital de Bellvitge i una de les persones que també segueix de prop el cas del Juan Carlos Unzué. Vostè com va rebre que ell ho volgués fer públic? Home, jo, la veritat, el primer quan em va dir vull donar a conèixer que tinc una malaltia com aquesta, vaig dir, bueno, temps, no? Primer has de pair el diagnòstic, perquè jo el vaig conèixer donat que va venir a l'hospital a demanar una segona opinió, per tant, vam confirmar el seu diagnòstic i vam assegurar que era el que ell patia. I, per tant, el primer que li vaig dir és, primer has d'acceptar la malaltia que tens, no? Pair-ho bé, tu i la teva família, i després fer aquest acte de generositat. Com vaig dir el dia 18 de juny, per mi això és un acte d'una gran generositat, no? El voler transmetre a la societat algú molt personal, que tens una malaltia, i només amb l'objectiu d'ajudar, com diu els seus nous companys d'equip, no? D'ajudar el col·lectiu de malalts i d'ajudar el col·lectiu de professionals. És a dir, que un personatge com ell faci públic, doncs ens ajuda moltíssim a tots. Avui hem volgut convidar, com dèiem, el Juan Carlos Unzué i la doctora Mònica Povedano, justament perquè, si en circumstàncies normals malalties com l'ELA són poc visibles, en moments com els d'ara, no?, en plena onada de rebrots de Covid, doncs encara menys. Però les altres malalties i els malalts continuen estant aquí i tenen les mateixes o més necessitats que abans. Hi ha 4.000 persones diagnosticades d'ELA a tot l'Estat que continuen necessitant molta atenció mèdica, molta investigació, perquè, dissortadament, com dèiem, és una malaltia sobre la qual encara no hi ha cura. En el teu cas, Juan Carlos, tu com comences a notar que alguna cosa et passa? És a dir, quin va ser els símptomes i què et fa consultar? Bueno, yo la primera vez que voy a la, o que me visitan los neurólogos viene a través ya hace más de 5 años, cuando volví con Luis Enrique aquí al FC Barcelona. Les comenté un poco a los doctores del club, bueno, pues unas sensaciones que tenían, sobre todo que tenía muchos calambres. Sobre todo cuando ponía, vamos a decir, a mi cuerpo en un estado o una intensidad alta, se producían muchos calambres que no solamente me incomodaban en el momento de hacer el deporte, sino sobre todo eran incómodos porque aparecían cuando yo quería dormir, cuando yo quería descansar.
mi sistema nervioso seguía activo, incluso cuando yo me relajaba, y eso producía unos espasmos que hacían que las noches fueran un poquito más incómodas. Pero eso, vamos a decir que duró unos 3 años, los síntomas fueron muy parecidos, pero yo le pongo fecha en enero más o menos del 2018, o sea, estamos hablando de 2 años y medio, donde yo empiezo a sentir como estar más cansado de lo habitual. Estaba entonces de entrenador en el Celta de Vigo y las sensaciones que tenía era que me iba empezando a faltar algo de fuerza. Lo constato cuando empiezo esa primavera a andar un poquito en bicicleta, que es mi hobby, ¿no? Y veo que, a diferencia de otras veces, que la progresión aparece casi de forma inmediata, aquella vez no aparecía la progresión y casi lo que hacía era acumularse el cansancio. Entonces, bueno, aparecieron un par de síntomas visibles, pues un dedo que empieza a no funcionar de la misma manera que el resto, en la mano, el año pasado, en el verano pasado, lo mismo, pero en el pie derecho. Entonces, bueno, han ido apareciendo esos síntomas que llevaron a los doctores a confirmar que tenía ELA, ¿no? Aquest és un diagnòstic fàcil, doctora? O a vegades hi ha una mica de... No, de processó fins que arribes a confirmar un diagnòstic d'ELA. Sí, no és un diagnòstic senzill. Estem davant d'una malaltia minoritària. Per tant, el grau de sospita diagnòstica d'un professional mateix és molt baix. És a dir, tota aquella malaltia que no és freqüent, el grau de sospita diagnòstica és baix. I, d'altra banda, és una malaltia que jo sempre dic que el que fa és que no provoca dolor. Com ell bé diu, la rampa pot ser dolorosa, però normalment són malalties bastant indolores, són mínims símptomes, i això a la vegada no espanta el pacient. Allò que ens fa mal, encara que sigui molt banal, de seguida anem al metge, i vas al metge i et diu, pren-te un paracetamol, i te'n vas enfadat, diu, tot el passion perquè vinc, no? I, en canvi, aquesta malaltia és una malaltia que provoca mínimes torpeses de la mà o del peu, sense dolor, i llavors és una processó del pacient que va consultant a vegades. Ell no li dona importància, consulta diferents especialistes, i llavors la demora diagnòstica acostuma a ser d'un any. Potser valdria la pena en aquest punt aclarir, doctora, quina és la diferència entre l'esclerosi múltiple i l'esclerosi lateral amiotròfica, no? Perquè ni són la mateixa malaltia, ni tenen la mateixa gravetat, i com que tot comença per esclerosi... Sí, això, agraeixo la pregunta perquè és una qüestió que sorgeix quan tu li dius a un malalt té esclerosi, ell ja de seguida posa el cognom múltiple, veritat? I dius, no, és un altre tipus. L'esclerosi múltiple és una malaltia del sistema nerviós central. L'esclerosi lateral amiotròfica és una malaltia del sistema nerviós perifèric. L'esclerosi múltiple és una malaltia inflamatòria, és a dir, el malalt fa àrees d'inflamació, he explicat molt senzill, que cursa amb brots, i en el qual tenim un gran ventall de fàrmacs que intenten evitar aquests brots o evitar les seqüeles que provoquen aquests brots, i són fàrmacs antiinflamatoris cap al sistema nerviós central. L'esclerosi lateral amiotròfica, com bé vostè ha dit al començament, és una malaltia neurodegenerativa, és a dir, és una malaltia en què hi ha un envelliment d'estructures del nostre sistema nerviós, en concret de motoneurones, i aquestes motoneurones moren i perden la seva capacitat funcional. Per tant, una és una malaltia inflamatòria que cursa brots, l'altra és una malaltia de pèrdua constant de neurones motores per envelliment. I llavors són dues malalties totalment diferents. Un, quan li diuen que està malalt, vol saber per què o no, Juan Carlos? És a dir, per què m'ha passat a mi? Aquesta és una pregunta habitual, suposo, en tots els pacients. Les causes? En mi caso no he pensado demasiado en esto, porque al final creo que lo que te hace es preocupar este tipo de pensamientos, y lo que he tenido claro desde el primer momento es que la tengo que aceptar. Tengo que aprender a convivir con ella, y es parte de mi vida, ¿no? De la misma forma que ha sido 53 años fantásticos de conseguir muchos de los sueños, prácticamente todos los que tenía desde chaval, esto es parte de mi vida también, y siempre aparecen datos y situaciones y pensamientos positivos para que cada día, como decíamos antes, merezca la pena disfrutarlo, ¿no? Ah, clar, el cas del Juan Carlos, no sé si és l'habitual o no. No, no és l'habitual. És a dir... Ell, portem aquí un malalt inhabitual. El més normal és que el pacient et digui per què, no? Per què jo, per què en un moment en què soc jove, no? Tinc una edat bé, estic a plena... sa, no? Normalment el perfil és un pacient sa,
acostuma a ser un pacient esportista o una persona que s'ha cuidat i que et diu, si jo m'he cuidat tota la meva vida, si he fet esport, per què m'ha tocat a mi? Se li pot respondre? No. Es pot respondre amb un tant per cent, que hi ha algunes de formes d'aquesta malaltia que estan genèticament determinades. I llavors, si està genèticament determinada, sí que el pots informar de dir que té un risc genètic a patir una malaltia d'aquest tipus. Se li pot dir que s'han observat amb estudis epidemiològics, hi ha grans estudis epidemiològics, hi ha un europeu que es diu l'EPI, que es va dedicar a agafar 500.000 persones i seguir-les durant molts anys i veure quines malalties desenvolupaven. ELA, neo de colon, tot. De tot. I llavors es va veure que eren un perfil de pacient, no? I tu pots dir, és que vostè, dins dels perfils descrits de risc a malaltia o d'associació a malaltia, compleix uns perfils característics. S'ha vist que pot haver-hi una associació de la malaltia amb contacte amb pesticides, amb àrees molt industrialitzades, però no pots dir que són causants de malaltia. Pots dir que està associat, però que no són causa de malaltia. I la investigació? Perquè quan una cosa encara no tenim la cura... Vols recerca. Hi ha recerca. On som i quines línies són les més esperançadores? La recerca, com sempre els explico jo als pacients, hi ha de diferent tipus. Una cosa és la recerca a nivell de laboratori, és a dir, que tu agafes i hi ha biòlegs, biotecnòlegs, amb models animals o amb cèl·lules estudiant al laboratori, i aquí la recerca va cap a búsqueda de biomarcadors, i hi ha biomarcadors de neuroinflamació, i hi ha grups aquí, com el grup de Sant Pau o el grup nostre de Bellvitge, que treballa amb biomarcadors de neuroinflamació. Hi ha recerca en biomarcadors de dany neuronal, a veure quins són aquells marcadors que ens poden ajudar. I el que pretenen aquests marcadors és, a part de donar-te a conèixer més sobre la malaltia, buscar dianes terapèutiques, que diem. És a dir, si trobo un marcador que està alterat, potser actuant amb un fàrmac sobre allò, és una diana que pot ser útil. I d'altra banda, la recerca també està la recerca clínica, és a dir, aquesta pregunta de quines situacions són de risc, estudis epidemiològics i estudis ambientals, per veure si hi ha certs factors que poden participar, o la recerca a nivell genètic. Hi ha una gran plataforma europea que es diu el Project MIND, que el que fa és seqüenciació del genoma dels pacients i veure quins possibles nous gens podem anar descobrint i que ens informin sobre risc de malaltia o bé mecanismes associats a la malaltia. En aquella roda de premsa, Juan Carlos, tu deies que estaves bé, que et senties fort per fer front a aquesta malaltia. D'on surt aquesta fortalesa, d'aquesta acceptació, que jo crec que potser és molt accelerada, a més, perquè el diagnòstic tampoc és de fa tant i estem en aquest punt. És a dir, aquesta fortalesa és una fortalesa física, és una fortalesa mental? Yo creo que es mental y creo que viene muy condicionada por el tipo de vida que he tenido, ¿no? Y que en general tenemos, yo creo, los deportistas profesionales, ¿no? Al final, la gente cree que la vida del... Yo me siento privilegiado, ¿eh? Lo digo por delante, pero cree que todo lo que vive un deportista es fantástico. Y todo, que ganas dinero, que haces que tu hobby lo conviertes en tu profesión, y sí es cierto, pero después pasamos muchos momentos, y no pocos, de mucha dificultad. Yo siempre he dicho que una de las mejores cosas que me ha pasado en la vida y en esa carrera como futbolista, como portero, es que he vivido todos los roles. He sido tercer portero, me he quedado en mi casa y mis compañeros se han ido a jugar un partido, un par de veces nada más, gracias a Dios. He sido titular indiscutible muchos años, pero también he sido suplente indiscutible muchos años. Entonces, lo que creo que ese tipo de situaciones me ha dado es la posibilidad de ser hoy una persona mucho más fuerte. He sido capaz de sobreponerme a esa frustración que un chico de 20, 22 años, sí, estaba aquí en el Barcelona, por ejemplo, acompañando a Andoni Zubizarreta, y yo suelo contar siempre que tenía la sensación de no ser feliz. Entonces traté, porque tenía contrato en vigor, de encontrar una salida para ser feliz. La encontré en Sevilla, ahí encontré el sitio para poder jugar más habitualmente, ¿no? Y claro que me hubiese encantado poder tener la continuidad que tuve en Sevilla, aquí en Barcelona, pero no se dio, entonces hay que buscar soluciones. Y es un poco lo que creo que me ha ayudado en esta situación actual. Ah, clar, doctora, aquest és un cas, no? I l'esperit de lluita sempre se'l posa molt en primera opció,
Però potser no és obligatori, no? És a dir, a vegades el pacient, aquesta cosa d'has d'estar fort, no? L'altra cosa és que ho sentis d'una manera tan natural com l'explica el Juan Carlos, però l'altra és, cal? És a dir, un pacient no té dret a estar cansat, no? Desesperat i dir, escolta'm, doncs no? Amb una malaltia com aquesta, què es troba? Bé, un pacient té dret a estar trist, primer, a estar enfadat, enfadat amb el món, amb si mateix, i a vegades amb l'equip de professionals mèdics. Moltes vegades el malalt els primers mesos s'enfada amb el metge que li ha donat el diagnòstic. I dius, bueno, jo no tinc la culpa, però clar, estàs enfadat perquè tu li has donat la notícia. I té dret no només al pacient, sinó també l'entorn que envolta el pacient, perquè hem de saber, hem d'entendre que hi ha el pacient i el seu entorn. I això és una cosa que el Pla Sociosanitari Català treballa des de fa molt temps. La malaltia no és només el pacient, és el pacient i el seu entorn. I llavors allà estan enfadats tots, estan tristos tots, i després et trobes un ventall diferent, des del pacient amb un gran esperit de lluita i de ganes de tirar endavant i de superar, al pacient que es desanima. Hem de dir com qualsevol malaltia, no? El malalt que llença la tovallola, que veus que es desanima, doncs és veritat que l'evolució de la seva malaltia mai és la mateixa, perquè aquesta és una malaltia de pèrdua constant. És a dir, aquesta sensació de pèrdua que ell deia, de ser, no sé, el titular i tal, aquí és veritat que és una pèrdua i que vas patint temps rere temps, no? I dius, ostres, és una pèrdua i una pèrdua, i has de tenir una gran capacitat de lluita i de dir, bueno, una pèrdua més, però no decauré, no? I seguiré endavant i seguiré lluitant, però costa. En aquest sentit, efectivament, el Juan Carlos, a la roda de premsa, va dir això, no? He fitxat per un equip nou, que és el dels malalts d'ELA. Hi ha una qüestió associada a aquesta malaltia, a les persones i als seus entorns, que és una malaltia cara, ho puc dir així? És a dir, que és una malaltia que aquestes pèrdues et condicionen amb com t'has d'adaptar a la vida i que sense recursos econòmics fa diferència aquesta malaltia? Aquí m'agrada també aquesta pregunta, perquè hi ha dos vessants, no? És una malaltia cara pel pacient i per la societat, no és una malaltia cara per al sistema sanitari. Això ho hem de tenir clar, també, i aprofito per dir-ho ara aquí, que ho pot sentir la societat, no? És a dir, el sistema sanitari no és una malaltia cara, perquè, com bé sap el Juan Carlos, els tractaments que tenim per la malaltia no són tractaments cars, així com per l'esclerosi múltiple sí que són tractaments molt cars. Aquí els tractaments que tenim no són pas tractaments cars, i el que hi ha és, sobretot, un control simptomàtic, no?, a través de diferents eines que tenim i que fa que no sigui car. Sí que és cara per la família i sí que és cara per la societat. És un malalt que crea una dependència que necessita tota una sèrie d'ajuts. Llavors, no és el mateix que el pateixi la malaltia el senyor Nzue amb uns recursos econòmics, o el senyor Paco Luzón, o determinades famílies que tenen un suport econòmic, a ser un pacient que vius en un quart pis sense ascensor, en un pis de 50 metres quadrats, en una família en què hi ha un aturat, i és molt, molt cara i crea un impacte important. Perquè tu t'has fet una projecció de quines coses pots necessitar a mesura que passin el temps? Soy consciente de lo que conlleva tener esta enfermedad, ¿no? Y si cabe este último mes, y con algunos de sus compañeros incluso antes de hacerlo público, yo lo que he podido constatar un poco es todo lo que dice la doctora Povedano, ¿no? Esas dificultades que están encontrando esos pacientes y todo su entorno para conseguir algunas de las ayudas que ya hay, pero que cuesta muchísimo tiempo conseguirlas. Entonces, claro, vamos a decir que el paciente y el entorno, ya por la propia enfermedad, creo que ya tienen ya tenemos, mejor dicho, un trago importante que pasar, una gran dificultad, un gran estrés. Si a eso le añadimos encima que esas ayudas, esos momentos de, vamos a decir, de administración o burocráticos se retrasan continuamente, pues eso evidentemente no ayuda absolutamente nada. Entonces, un poco mi reivindicación, el hecho de hacerlo público también, viene un poco dado por esta situación, porque yo digo, sí, yo tengo la misma enfermedad que esos 4.000 compañeros míos en este país, tenemos ELA todos, pero las circunstancias y los contextos son diferentes.
Yo en ese sentido también me siento un privilegiado y entiendo y respeto perfectamente que cualquier otro compañero de equipo tenga una actitud totalmente opuesta a la mía, porque posiblemente es lo normal ante la gran dificultad. Pero justamente por eso, bueno, pues había que echar una mano. Yo lo he sentido así y por eso estoy aquí. Inevitablement, un diagnòstic com aquest obliga a plantejar-se la vida i no sé si obliga també a plantejar-se la mort, Juan Carlos. No sé si t'ho puc preguntar així, però crec que és una... No sé si aquesta és una conversa inevitable quan estem parlant d'una malaltia com... No passa nada. Me lo han preguntado este último mes. Com aquesta, no? Yo creo que tenemos excesivo miedo a hablar de la muerte y en el fondo la muerte es parte de la vida. Es más, yo creo que nacemos para... Lo que tenemos asegurado es que un día nos vamos a marchar de este mundo, ¿no? Entonces, creo que a veces... No, evidentemente no es una conversación agradable, no vamos a estar todo el día hablando de ella, pero creo que hay excesivos miedos, ¿no? Entonces, yo lo que tengo la sensación es que una vez que, vamos a decir, como que te ponen un poco los tiempos más claros, es cuando quizá te desinhibes un poco, ¿no? Yo creo que he sido una persona pues, muy sociable, muy de explicar lo que siento, pero es verdad que he vivido en un mundo, vamos a decir, que siempre tienes que estar cuidando un poco lo que vas a decir o cómo lo vas a decir. Ahora siento que estoy desinhibido totalmente, que pues como consecuencia de este diagnóstico, de la sensación que tengo, vamos a decir, esos miedos han desaparecido. Entonces, bueno, pues trato de explicarlo y de sensibilizar un poco a la gent. Potser la por ara la tenen els altres, no? Perquè abans deia, sobretot no vull fer pena, no? Sin duda. A vegades, quan hi ha un cas d'aquests, és més com reacciona l'altra gent, no? Si la gent ara et tracta diferent, no? Es dirigeix a tu amb unes pors i uns temors que abans no tenia. No sé com has vist la reacció de tothom. Bueno, lo que ha sido un chute de energía, y sigue siendo a día de hoy un chute de energía. Sí, avui el teu poble, Orcoyen, ya fan oficial que posen el teu nom al camp de futbol. Pues sí, son pequeños detalles, pero que a uno le hacen mucha ilusión. Y además, también sé que no cuesta demasiado tiempo, sé que no cuesta demasiado dinero hacer esos detalles, porque también trato de hacerlo así desde hace muchos años con la gente que ha tenido problemas, pero ahora lo que he podido constatar, que claro, esos 30, 40 segundos o un minuto que ha pensado cada una de esas personas en ti, al final tú lo ves multiplicado por X, por mucho. Y entonces la sensación que uno tiene es de sentirse querido, de sentirse respetado. Y yo es una de las cosas que solía transmitir a mis hijos. Mira, podemos hablar de cualquier generación. Esto ha evolucionado mucho, ha cambiado mucho, pero lo que he podido constatar en esta vida es que tanto a mi madre, que en este momento vive con 93 años, a nosotros, a nuestra generación, a nuestros hijos, y seguramente les digo a ellos, a vuestros hijos, lo único que realmente vamos a estar de acuerdo y que nos gusta a todos es que nos traten con cariño y que nos respeten. Doctora, aquest final de vida és un tema, és la conversa sobre aquesta malaltia o no? Sí, és un tema que nosaltres parlem amb els pacients. El sistema sanitari ja et planteja un document que és el document de voluntats anticipades. Llavors, aquest document de voluntats anticipades és un document que hem de treballar amb els pacients amb malalties d'aquestes característiques i llavors obligar a tractar com vol aquest pacient que sigui el seu final de vida. Llavors, és un document que un cop coneixes el pacient i coneixes la seva família i ha passat una miqueta de temps des del diagnòstic, doncs planteges. I planteges què és el que el pacient vol al llarg del seu procés. Hem passat de... Ja no existeix aquella medicina paternalista en què el metge decidia posseïdor de la raó, decidia tot pel pacient. Ara és el pacient amb una interlocució amb el seu professional i amb una conversa de tot el que hi ha, el que plasma sobre paper com vol que es porti la seva malaltia i com vol que sigui el seu final de vida i en quin moment, si vol maniobres més o menys agressives. És a dir, tenim el senyor, per exemple, Luzón, que s'ha fet una traqueostomia i viu amb unes característiques. Hi ha malalts que no volen aquesta traqueostomia i llavors, si no la vols, les implicacions que això té, com s'escurça la teva esperança de vida. Llavors, arribat aquest moment, com vols que sigui aquest moment final, no? Si vols una ajuda a no patir o no, i tot això es treballa amb un document de voluntats anticipades. Sí, és obligat amb una malaltia com aquesta.
Parlava de generositat la doctora Povedano, només començar. Jo crec que ja ho vam veure el dia de la roda de premsa, ho hem estat veient a totes les entrevistes que havia fet el Juan Carlos Unzué, però no ens volíem quedar sense que ens ho expliqués i que ens ho expliquéssiu en primera persona. Del Barça en parlem o no? Sin problema. ¿Cómo no vamos a hablar del Barça? Aquest final de temporada, ¿cómo el veus? Bueno, el pinta no pinta muy, muy bien, sobre todo en relación a la Liga, ¿no? Porque lo comentábamos aquí con la doctora antes de entrar en plató, ¿no? Que por experiencia, cuando un equipo de este nivel, vamos a decir, siente por la clasificación que depende de él mismo, suele ser capaz de ganar todos los partidos. Ha ocurrido, está ocurriendo con el Real Madrid, pero ha ocurrido en el Barça y gracias a Dios he podido experimentarlo unas cuantas veces, ¿no? Entonces tienen mucha fuerza, ven el objetivo muy cerca y va a ser difícil ya que eso se les escape, ¿no? Pero sigue quedando la Champions por delante y lo que sí sé es que por lo menos a unos cuantos de esos jugadores que están ahí dentro sé la ambición que tienen, sé las ganas que le van a poner, pero evidentemente tiene que fluir todo, ¿no? Y harían bien en intentar hacer este equipo del que estamos hablando continuamente, ¿no? Lo más fuerte posible, porque incluso, vamos a decir, siendo fuerte y fluyendo todo, suele ser difícil ganar. Si no fluye, es mucho más complicado, ¿no? No vale con la intención y con las ganas nada más, ¿no? Entonces, hay que darle fuerte. Ho deixarem així, doncs. Juan Carlos Unzué, doctora Mònica Povedano, moltíssimes gràcies, insisteixo, per acompanyar-nos avui aquí. Gràcies a vosaltres. Són gairebé a les 9, fem una petita pausa.